El Club Natació de Cardedeu es consolida com a club esportiu dedicat exclusivament a la natació sincronitzada. L'entitat, que s'ha constituït definitivament aquest estiu, ha estat creada després de separar-se del club del que formaven part, amb la intenció de centrar els seus esforços a la natació sincronitzada. Doncs comencem la natació sincronitzada a finals de l'any de 2010, arrel d'unes mares que volien fer que les seves filles practiquessin aquest esport i fer conèixer la disciplina a Cardedeu. Això es va produir en un altre club i és a partir de finals del mes de juliol d'aquest any que decidim continuar pel nostre camí amb el nostre projecte i amb el recolzament dels pares de 42 nenes i amb el suport de tot l'equip tècnic anterior. Actualment, el Club Natació Cardedeu està format per més de 40 nedadores dividides en 5 categories diferents, d'alevines, benjamines i escolars. El club compta a les seves files amb les actuals campiones de Catalunya en categoria benjamina. Les expectatives per aquesta temporada passen per repetir el bon paper de l'any passat, tant en competicions nacionals com d'interclubs. Per aquest motiu, es manté la confiança en un equip tècnic que la temporada passada els va fer aconseguir fins a 7 pòdiums. Tot i així, a l'hora de marcar-se objectius, el club es manté prudent. L'únic objectiu del club és continuar amb la progressió de la sincronitzada al poble de Cardedeu, garantir que les nenes tinguin un bon entrenament de qualitat, proporcionar-los els millors equips tècnics. Així, la natació sincronitzada pren a poc a poc protagonisme al nostre municipi. Caldrà seguir de prop aquestes petites esportistes, o com es fan dir elles mateixes, aquestes petites sirenes.